Tu si un dia vas a la platja i veus que les ones estan super violentes, el mar està super agressiu i saps que si et tires a l'aigua et pots morir, tu t'hi tiraries un dia idíl·lic per anar a la platja? Que no et tiraries a un mar super revolt? Doncs atenció, senyores i senyors, aquesta és la firma de Donald Trump. Mireu quines angulositats més profundes que ens indica, en primer lloc, aquesta angulositat que punxa tota la firma concretament. És una firma que es diu en grafologia que és dent de serra, perquè són com punyals. Què indiquen aquests angles? Atenció, que és com ell canalitza o no canalitza l'energia. És una persona super abrupta, agressiva, que li agrada intimidar, que s'enfada amb molta facilitat, que és inflexible, intransigent i que busca intimidar les persones. Ja ho veieu, un autèntic tresor. Els angles els trobem en tota la firma, però em fixo en la zona mitja, que en grafologia la zona mitja és la zona de les emocions, la zona dels sentiments. La informació que em dona aquesta firma és com porta Donald Trump la seva part més íntima, la seva part més sentimental. La porta fatal. Això fa que sigui una persona superagressiva amb els seus i que els protegeixi d'una manera descomunal, que estigui amb una ala de protecció sovint innecessària per aquesta agressivitat que no sap com canalitzar i no sap com emocionar-se. Veiem que és una firma que està escrita, que està executada realment ràpida. Això em parla que és un tio amb una agilitat mental i amb vitalitat i energia. Les majúscules, mireu les majúscules, això, encara que no sembli, és una D i això és una T, són bastant més grans comparades amb el cos de la firma. Això ens diu que és una persona orgullosa i vanidosa, que té una gran autoestima i fins i tot m'atreviria a dir que té un concepte exagerat d'ell mateix. També això m'indica que és una persona molt autoritària. Veiem que hi ha moltes línies verticals, veieu? Això és típic de persones que volen ser al centre d'atenció i té moltes ganes de ser vist. Vale, com acaba? Ell fa Donald, com acaba la firma? Fa el Trump, la P va fins aquí dalt i acaba aquí, aquesta part que en grafologia és la jamba. Aquesta part és on es concentra tot el tema material, el tema instintiu. Això m'indica que el present de Donald Trump l'enfoca només a aconseguir coses i béns materials. Amb raó és Donald Trump una de les persones més riques del planeta. I vull acabar explicant-vos Mireu la firma de Melania Trump. Creieu que són tal per a qual? Deixeu-ho comentaris.